i nenes, hola a tothom, em presento, jo soc la Lola Candela. Us en recordeu de mi? La gran experta en molins de rei. Bueno, que visc a Martorell, però perquè els pisos són més barats, eh? I avui presentaré la Candy Show al programa, perquè es veu que l'Ajuntament ha dit que l'altre dia no els hi va quedar gaire bé el programa. Clar, això d'emborratxar-se en directe, doncs com que no queda gaire bé. Així és que, bueno, també m'han dit que trobaven a faltar una mica de números musicals. Així que jo avui presentaré el segon programa de la Candy Show amb un musical i cantaré un tema així rotllo gris i, bueno, un tema que a mi m'emociona molt, que és la monarquia. Preparats tots, nens i nenes? Doncs allà va. Carles Tacant venia a Espanya, tenia problemes i no va tenir fills. Els Borbons es van quedar a Espanya. Ai, quina canya! Un momentet, això. Prenc una miqueta d'aigua i continuo, Un moment. Hola, bona nit! Bona nit, Lola Candela, bona nit. I bona nit, molinencs i molinenques! Ja ha arribat aquí la vostra presentadora preferida de la Candy Show, la Clara, la Clara. Em trobàveu a faltar, veritat? Jo també em trobava a faltar en aquest plató que tant m'agrada, que tant gaudeixo aquí. I és que, mira, jo l'altre dia vaig signar que ja acabava el meu contracte de pràctiques, però bueno, he escoltat que estàvem parlant i cantant de la monarquia i havia d'arribar ja, no podia permetre aquest sofriment. I aquí estic, teníeu ganes, oi que sí, oi que sí? És que pobreta la Lola Candela, sembla que algú, no sé, com si algú li hagi posat verí a la seva tassa, no sé què haurà pogut estar, no sé. Pobreta, pobreta, Lola Candela. Ni que això fos, jo què sé, Joc de Trons, no? Que això és la Candy Show. La Candy Show és molt més important. La Candy Show és molt més important que els 7 regnes, sí? Per la Candy Show, mato, com l'Andreita. Bueno, sí, s'ha cogido, s'ha pillado. I bueno, estem aquí. I, bueno, abans de tot, sí, Pepo, ja m'estan dient que sí, des de realització, que he de demanar perdó. He de demanar perdó perquè, bueno, això d'agafar una merla com un piano, doncs m'estan dient, bueno, m'han dit i em diuen que no està bé i que he de demanar perdó. Però, bueno, que si vosaltres penseu que sí, que he de demanar perdó, doncs jo ho faig. Lo siento mucho, me he equivocado y no volverá a ocurrir. Estem avui borbònics, a tope! Però, bueno, perfecte, perquè mira, va perfecte amb el nostre primer convidat d'avui, l'elefant! Que no, que broma, que no hi ha tant de pressupost, Molins, que no hi ha pressupost. L'altre dia, a l'entrada de Molins, vaig veure que hi ha un circ aquàtic a Pallejà. Bueno, ja no està, però va estar, vull dir, un elefant aquí? Per quan? Per quan, Però bueno, està bé. És que a mi l'altre dia em van dir que anava amb el fre posat. És que jo no tinc el carnet, jo no sé què és això. Però bueno, que si volen locura, jo els hi donaré locura, el que vulguin. Uah! Uah! A tope! Perdona, Pepo. Perdona, ara després ho recullo. No, tranquil, que sí que ho recullo. Perdoneu. Bueno, jo el que volia realment no era això, era entrevistar l'alcalde. Però em van dir que era molt institucional, molt avorrit. Però jo el que li volia preguntar era si volia fer match amb mi a Tinder. Perquè, no sé,
Jo crec que tenim química des de que ens vam començar a seguir al Twitter i tal. Però bueno, continuo, perquè és que avui és l'últim dia de la Candelera. No, avui és diumenge, l'últim dia. Que no teniu micròfon, que el micròfon el tinc jo, que no us s'escolta. Bueno, una miqueta sí, però nosaltres hem pogut gaudir de la Candelera al seu màxim. Hem anat a les paradetes, hem anat a les conferències divertidíssimes, hem anat al concurs de planter, hem anat al tas de vins, hem anat a tot. Però millor que us expliqui jo ara mateix, millor veiem un vídeo, no? Doncs entra en vídeo. Ja vaig veure. Ha arribat el dia i el moment més esperat de tota la Candelera, les paradetes. Anem a veure-les, a veure els comerços i a parlar una mica amb la gent, amb els compradors, a consumir. Bueno, què tal, com va aquí la venda dels productes? Bé, sempre. Sí, ens posem sempre cada setmana aquí i, bueno, aquí venem com sempre. I una pregunta, a veure, aquí la paradeta es diu el camp d'en Jaume. Qui és en Jaume? Jaume és un pagès, el meu sogre. Què tal la relació amb el teu sogre? Bona? Molt bona, genial, sí. Estic totalment d'acord amb tu. Se'n recordeu del Justin Bieber del 2011? Un provocador de masses. Doncs el pelador té el mateix efecte. 5 en 1! Vull dir, a qui no li agrada un bon pelador? Això està fet amb carbassa seca, està tractada perquè quedi així per sempre i a més, doncs, faig les làmperes. A dintre poso tot un poble de les fades. Tens alguna fada preferida de la ficció o alguna bruixa? Són totes, les que m'encanten totes, i jo sóc una d'elles. Si vienes a joder, te indico la salida. Perdona. ¿Es una serie preferida? ¿O película? Me gusta de Harry Potter. Harry Potter. ¿Qué casa de Harry Potter eres? Bueno, soy de Gryffindor. Gryffindor, bueno, como todos, todos queremos ser Gryffindor. A la Fira de la Candelera hi ha de tot, fins i tot cartutxos de tinta. Em podries dir quines impressores van millor? Perquè jo sempre que vull imprimir alguna cosa, falla la impressora. A veure, anaven bé totes, l'única cosa que, a veure, s'ha de mirar sobretot a nivell del cartutxo de tinta, quin és el que surt més bé de preu, perquè al final és el que prima, no, diguéssim. Nosaltres som molt gamers, a la Candy Show. També tinc gaming i també tinc molta varietat de gaming. Ara veurem un truquet de màgia que ens faran en directe. És que la Candelera està plena de sorpreses. Aquí tenim una bossa que no hi ha res i posarem el mocador a dintre de la bossa. Fem uns passes màgics i el mocador ha desaparegut. Hi ha una exposició magnífica aquí, Molins 2030, les previsions de Molins per al futur, muy futurista. Però és que tenim aquí al costat el millor de la Candelera, que és el plató de la Candy Show. ¿Sueles llevar este outfit, este modelo? Este modelo sí, lo llevo a todos lados, sobre todo en estas ocasiones donde tengo que comunicar bien lo que es la quiropráctica. Tengo algo, ¿me puedes ver si la tengo pinzada o algo? Y a simple vista que se puede observar una rectificación cervical, una curva dorsal, bien, una anteversión de la pelvis. Tu estàs aquí a l'estand del 5G o de l'Espai Empresa? Bueno, sí, és un espai que dona l'Ajuntament per promoure el que estan treballant aquest any, que són les tecnologies 5G. 5G porta molta polèmica. Creus que hi ha alguna relació entre el 5G y las vacunas? No. Perro Sánchez nos está engañando a todos. Quin vinil em recomanaries a mi? Jo te recomanaria indie, mira. Indie? Sí, rotllo indie, que és el que està de moda ara i per la teva edat jo crec que és el que més... El nostre rentavaixelles preferit de la Candelera. Teniu gorros russos. Què opines de la Revolució Russa? Quiero preguntar, ¿qué opinas de Revolución Catalana? Esperamos que Cataluña sigue su camino. A la bellesa, bonys i berrugues. A qui vulguis mal, fes-lo alcalde o jutge municipal. No parlem de tu, Xavi Paz, a tu t'estimem. Nosaltres tenim la ratafia de l'Avi Guillem, d'aquí Esparreguera, que estem aquí al Baix Llobregat Nord, si voleu i teniu ganes. I tant, si us plau. No sé si esteu de servei o com funcioneu això. Jo, encara que estigui de servei, no importa. Mira, tin! A veure, ¿se me ve bien? Perfecte, let's taste it.
Está buenísima. Las huchas son muy chulas. ¿Cuánto dinero crees que cabe en una hucha de esas? También depende si son billetes de 100 o son moneditas de 5 céntimos. Si metes en una hucha billetes de 100 no te hace falta una hucha, eh? Depilació natural i sense dolor. I jo fem-me la làser. Tontita, no? Estic en una date amb el meu nòvio, no, una persona que estic coneixent de Tinder. Podria anar corrents al bany si veig que surt bé i... No hi ha problema, perquè és un sistema que amb 0, ho hem depilat. Amb 0, perfecte, doncs anoto la proposta i Depilsil, no us ho perdeu, la Candelera. Bueno, estem al Gigante del Colchón, a veure si em deixa provar un matalàs. Ai, la migdiada que em feia jo ara. Ta mare fa el cul a la seva casa. Descontrol, desenfreno, provocació, vins. Aquí estem a la Fira de Vins, a la Fira de la Candelera, i flipes. Venues cogorzas, la gent va una mica tinqui-winqui, podríem dir. Ni confirmo ni desmiento. Bueno, sí que confirmo. Perdona, però què fan aquí el Francesc i l'Antoni? Però, Francesc, Antoni, què feu aquí? Cogiéndole cogorza sense mi, sense la presentadora del programa. A veure, Clara, la cosa és, nosaltres ja hem fet els nostres reportatges i hem dit on es troba la natura i la gastronomia. Hem acabat i hem dit això, el tas de vins. Clarament. I com aneu? Esteu contentets? Vaig una mica Workbook pàgina 5. Jo vull bicicleto. Però és que m'esteu donant molta enveja, jo també vull anar d'aquesta manera. Perdona, és això per mi? És que te l'hem agafat per tu. Ai, merci, noi! A veure. Xin-xin? Xin-xin. Vinga. Per la Candy Show. Per la Candy Show. Vinga. Anem a fer un joc de amb qui tindries una nit d'amor, a qui mataries i amb qui et casaries, ¿vale? Però amb elements a la Candelera, ¿vale? Un és la curadella, un és el vi i un és un llimoner. Amb qui us casaríeu? Amb el vi. Amb el llimoner. Amb el vi. Amb el vi. Con el vino. Amb el vi. El llimoner. Sí, el llimoner. Amb el vi. Amb el vi. Sempre. Amb el vi. Amb el vi. No sé jo si és perquè estem ara mateix a la Fira de Vins, però el vi triomfa. Amb qui tindrà una nit d'amor? Amb la llimonera. Sí. La curadella no estava molt bona, Bueno, pues igual. El vi, no? Amb el vi. El vi. Amb la... com es diu? Curadella. Curadella. Amb la curadella. Jo amb el vi també, o sigui... Jo és que les plantes no em posen gaire i la corandella no sé gaire què és i llavors és una mica complicat. Amb el llimoner. El llimoner. Amb el vi. Amb el llimoner. Jo amb el vi també. Llimoner. Tu amb el vi també, m'encanten les teves respostes. A qui mataràs? A la curadella. Mataríeu el llimoner? Sí, òbviament. Sí, el llimoner. Falta el llimoner. Para limones. Bueno, sí, pero para el tinto de verano. Bueno, espera. La curadella. A la curadella. No sé ni què. La curadella al carrer. Ho sentim molt. A mi m'agrada, ¡Selfie! Yo también quiero. Tan fea no soy, que jo en el Tinder tinc molta fama. Candy Show! Renovació! Candy Show! Renovació! Candy Show! Renovació!